Avui hem vingut a Onda Lluís Blanc per recollir el subesportiu ZR-V i HEP, un model que emergeix com un crossover dinàmic i sofisticat dissenyat per estils de vida actius. Una versió, aquesta ja full hybrid, que comparteix tecnologia i ADN amb el Civic i HEP, oferint la mateixa experiència de conducció que la berlina, emocionant i divertida. I tot això rematat amb un disseny i una imatge imponent, dinàmica i d'allò més atrevida. Amb l'Honda ZR-V anirem al restaurant Dit i Fet, situat al barri vell de Girona, dirigit a cuina per l'Adrià Edo i la Júlia Trot a la sala, oferint una cuina innovadora basada en productes locals. El seu equip apassionat brinda plats tradicionals catalans amb una presentació elegant i moderna, complementats per una cuidada selecció de vins d'arreu del món. Amb un espai que combina història i modernitat i una cuina oberta com a símbol d'identitat, Dit i Fet promet una experiència culinària única, reflectint l'expertise adquirit pels seus responsables al celler de Can Roca. Aquest C-Sub no només ofereix un rendiment híbrid emocionant, sinó que també presenta un disseny valent, amb una part frontal característica, llums davanteres fines i una garella frontal negra brillant. La seva silueta és suavitzada per línies refinades que culminen en una part posterior impressionant, destacant per llums integrades reflectint un equilibri perfecte entre estil i funcionalitat. A l'interior, el ZR-V de Honda es distingeix per un espai generós que emana comoditat i qualitat, gràcies als seus acabats suaus, al tacte i una il·luminació ambiental càlida. Destaca especialment la pantalla tàctil de 9 polzades equipada amb la tecnologia Honda Connect, assegurant una experiència connectada de primera classe. El ZR-V ofereix un consum eficient i una acceleració ràpida gràcies a la tecnologia híbrida i HEP que estén la seva autonomia fins als 1.000 quilòmetres. El cor d'aquest sub-C proporciona una potència notable i una experiència de conducció d'allò més dinàmica. La combinació d'un xassís lleuger i una suspensió sofisticada assegura que aquest ZR-V ofereixi tant agilitat com confort a cada viatge. Al número 10 de l'antic carrer dels Perolers, avui Calderers, hi trobem el restaurant Dit i Fet, un establiment reflex del passat que l'envolta, però alhora ben instal·lat en la realitat del present. La seva aposta gastronòmica es basa en la cuina de producte, cuina de cullera i cuina catalana amb mirades àmplies a la cuina de la península. El xef Joan Roca l'ha recomanat perquè ofereix una cuina creativa al servei del producte de temporada. Ja que ara no es poden fer petons al cul de la lleona, més d'un fa la promesa de tornar al Dit i Fet.